Bona tarda. Dia després de les eleccions municipals, les desenes de la democràcia i les desenes que a Terrassa de forma consecutiva ha guanyat el PSC. Ho ha fet, això sí, amb la pèrdua de dos regidors en relació als comicis d'ara fa 4 anys. Tot i així, i amb 9 regidors, el Partit dels Socialistes de Catalunya es manté com a primera força política en nombre de vots a la ciutat. TEC, Terrassa en Comú, se situa com a segon partit amb més suport. Els derrotats, Convergència i Unió i Partit Popular. En parlem de seguida, serà després del sumari. En les eleccions municipals 2015 han anat a votar més persones que el 2011. Han exercit el dret a vot 83.783 ciutadans. Això suposa un percentatge del 54,64%, gairebé 6 punts per sobre de la participació de fa 4 anys. El Club Deportiu Terrassa goleja 5-0 al Xaloc i torna un any després a la Divisió d'Honor, en una jornada molt emotiva perquè s'ha recordat la figura de Jordi Monroig. Els Minyons celebren la Diada del Patrimoni amb un pilar de 4 caminat. A dins la Seu d'Ègara, la Colla Malva ho ha pogut celebrar amb un 3 de 9 amb folre, un 4 de 9 amb folre, un 9 de 8 i un pilar de 7. Repassem com han anat les eleccions d'aquest diumenge i com queda el nou mapa polític a l'Ajuntament de Terrassa. A grans trets, destaquem la victòria del PSC, l'entrada forta de Terrassa en Comú, les derrotes de Convergència i Unió i Partit Popular, el retorn d'Esquerra Republicana i les novetats de Ciutadans i la CUP. Els resultats de les eleccions municipals a Terrassa configuren un ajuntament que passa de 4 a 7 forces polítiques. Com en d'altres localitats, els partits tradicionals han perdut representació davant la irrupció de noves formacions. Això farà que al ple del consistori terrassenc la majoria dels regidors siguin cares noves. Només 5 dels representants municipals repeteixen. El PSC ha revalidat la majoria, però ha perdut 2 regidors respecte al mandat anterior i s'ha quedat amb 9. Una situació que obligarà la formació a buscar pactes si es vol assegurar la governabilitat i l'estabilitat. En segona posició ha irromput amb força Terrassa en Comú. La coalició de partits d'esquerres ha obtingut 6 regidors i podria tenir la clau del futur govern municipal. I amb 4 regidors, Esquerra Republicana ha tornat a l'Ajuntament de Terrassa i ho ha fet en coalició amb Moviment d'Esquerres. Convergència i Unió ha baixat dràsticament de 9 a 3 regidors i iguala la seva representació a la de Ciutadans, que entra al consistori per primera vegada. La candidatura d'Unitat Popular, la CUP, ha aconseguit representació i comptarà amb una regidora al ple municipal. Per la seva banda, el Partit Popular ha vist com la seva presència a l'Ajuntament s'ha reduït a un únic regidor, perdent 3 respecte a l'anterior consistori. I ara obrim un bloc dedicat a les valoracions i reaccions als resultats d'aquest diumenge. Comencem amb la força guanyadora, el PSC. El Partit dels Socialistes de Catalunya ha obtingut poc més del 28% dels vots, que es tradueix en 9 regidors a l'Ajuntament de Terrassa, 2 menys que en l'actual consistori. Després d'una campanya d'incerteses i una jornada de dubtes, els votants, militants i simpatitzants del Partit dels Socialistes celebraven així els resultats aconseguits a Terrassa i que els han portat la victòria. 23.531 ciutadans han donat la seva confiança al PSC, una xifra que suposa un 28,21% dels vots i que es tradueix en 9 regidors a l'Ajuntament de Terrassa. Els socialistes es mostren satisfets i consideren que són uns molt bons resultats després d'una campanya que no ha estat fàcil. I tenint en compte d'on veníem, tenint en compte que estem en un moment en el qual el nostre partit està en un procés de reconstrucció, tenint en compte que tots els partits han fet una campanya en contra nostra per aconseguir el poder pel poder i per aconseguir desallotjar-nos de l'alcaldia de Terrassa, malgrat tots aquests elements en contra, hem aconseguit un molt bon resultat i hem guanyat aquestes eleccions a la ciutat de Terrassa. Malgrat ser la primera força a la ciutat, el PSC té clar que ara s'obre una època de negociacions per arribar a pactes que ara per ara semblen absolutament necessaris. Necessitarem pactar, però el fet de ser el partit majoritari i que la distància respecte al segon partit s'ha incrementat en 1 regidor respecte a fa 4 anys, això també és molt positiu, fa que tinguem la iniciativa per formar un govern. I nosaltres, com sempre, tenim experiència en pactes. Serem generosos, serem honestos, serem transparents i estem disposats a parlar amb tothom qui tingui clar que primer de tot és Terrassa. Ballart es mostra convençut que el PSC liderarà aquesta nova etapa en la que vol transformar Terrassa en una autèntica ciutat del benestar on el centre de totes les polítiques siguin les persones.
TEC, Terrassa en Comú, se situa com la segona força més votada amb 6 regidors. Sobre futurs pactes, el cap de llista de TEC, Xavier Mantilla, ha assenyalat que aquest projecte polític no tindria sentit sense un canvi profund i que ara per ara els acords amb el PSC són difícils. Consignes, abraçades i eufòria desfermada a la seu de Terrassa en Comú en una jornada electoral històrica per aquesta nova plataforma d'esquerres. El partit que lidera Xavi Matilla s'ha convertit en la segona força política al consistori amb un 19% dels vots, un percentatge que li dona 6 regidors. La marca d'aquest projecte polític ha entrat en força en diferents municipis i la valoració que se'n fa a Terrassa no pot ser més positiva. Una candidatura nova a la ciutat, amb una proposta nova, doncs creiem que són resultats històrics per la ciutat de Terrassa, uns resultats que d'alguna manera ens confirmen que aquella hipòtesi, no, de que la ciutat requeria una candidatura que pogués liderar el canvi a la ciutat, s'han confirmat i entenem aquest gran suport que hem rebut avui en aquesta línia. Al final d'un determinat règim, amb uns determinats partits, Terrassa creiem que s'emmarca també amb aquesta tendència, no, amb un declivi molt clar del partit que estava en el govern, el Partit Socialista, i d'altres partits tradicionals. Sobre futurs pactes, Xavi Matilla ha assenyalat que aquest projecte polític no tindria sentit sense un canvi profund i que ara per ara acords amb el Partit dels Socialistes són difícils. El PSC és complicat, evidentment, és complicat la proposta de canvi. Però és evident que la proposta que hem construït amb Terrassa en Comú és una proposta d'una, bueno, certa fermesa amb els canvis en profunditat que creiem que requereix la política municipal. I, per tant, això és el que determina que determinades forces, i sobretot la que ha estat al capdavant, doncs, es situï amb dificultats, no?, d'alinear-se amb aquest canvi. Havent estat segons, hi ha una distància realment curta del primer partit. Entenem que ens correspon un cert lideratge d'aquesta proposta alternativa, proposta de canvi. Es preveuen, doncs, unes dures i llargues negociacions, però està clar que Terrassa en Comú té la clau de la governabilitat a l'Ajuntament. Per la seva banda, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, torna a l'Ajuntament amb els millors resultats en unes municipals. La candidatura encapçalada per Isaac Albert i Carme Labòria torna a tenir representació després de 4 anys. Són la tercera força de la ciutat amb 4 regidors. Esquerra Republicana de Catalunya torna a tenir representació a l'Ajuntament de Terrassa i ho fa amb uns excel·lents resultats, de fet, els millors de la seva història en unes municipals. La candidatura encapçalada per Isaac Albert i Carme Labòria ha aconseguit 4 regidors, quan fins ara el seu sostre era de 3 regidors, obtinguts en els comicis del 2003. L'alegria i la satisfacció eren evidents i notòries al Velcro Club, on els republicans han passat la nit electoral. Són, per primera vegada, la tercera força a la ciutat, amb un 13,49% dels vots i desbancant a Convergència i Unió. Som la primera força independentista a l'Ajuntament de Terrassa, amb més de 11.000 vots i més d'un 13% de percentatge de vot. Mai Esquerra Republicana de Catalunya, Terrassa, havia tingut aquests resultats. Esquerra Republicana, que aquest cop ha concorregut a les eleccions amb Moviment d'Esquerres, considera que ha aconseguit el seu objectiu de ser, de nou, un actor protagonista a la política ciutadana. Creu que és positiu un govern en minoria i afirma que no farà un pacte estable amb el PSC. Bé, vam deixar molt clar en campanya electoral que nosaltres no entraríem un govern amb el Partit Socialista de Catalunya. Nosaltres pensem que aquest 2015 és un any important per la ciutat de Terrassa, però també pel país, i el Partit Socialista com a actor polític a nivell de país no ens és un soci fiable, perquè ells han decidit no ser-ho. La qual cosa jo crec que, no, que queda clar i queda resposta a la pregunta de que no governarem amb el Partit Socialista. Els republicans també s'han mostrat contents que la dreta catalana i espanyola hagin perdut suport en aquestes eleccions. Convergència i Unió perd 6 regidors i passa de ser la segona a la quarta força de l'Ajuntament. La Federació Nacionalista ha obtingut el 12,15% dels vots, pràcticament la meitat que ara fa 4 anys. D'aquesta manera passa de 9 a 3 regidors. L'alcaldable convergent feia autocrítica dels pèssims resultats. Nit amarga, Convergència i Unió, que ha obtingut els pitjors resultats de la història de la democràcia a Terrassa, rebaixant els 4 regidors que va obtenir el 1979.
El cap de llista, Miquel Samper, ha fet acte de presència a la seu local poc abans de tancar els col·legis electorals. L'escrutini ha abocat poques esperances per a la formació des del primer moment. El líder s'ha tancat llavors per seguir de prop els resultats des d'un despatx. La Federació Nacionalista ha obtingut en aquestes eleccions el 12,15% dels vots dels terrassencs i les terrassenques, pràcticament la meitat que ara fa 4 anys. Exactament ha recollit 10.131 paperetes, 7.334 menys que el 2011. D'aquesta manera, la Federació Nacionalista passa de 9 a 3 regidors en per 6 i passa de ser la segona força de l'Ajuntament a la quarta, a només 1.134 vots per sobre de Ciutadans, la cinquena força a la ciutat en el proper mandat. El cap de llista, Miquel Samper, ha fet autocrítica en les seves declaracions a Canal Terrassa durant la passada nit electoral i creu que han patit un trasbassament de vots en favor d'Esquerra i la CUP. Des d'aquí, doncs, dic que el poble és sobirà i el poble el que ha dit avui és la lectura que fa del que està succeint i, per tant, hem d'analitzar en profunditat aquelles coses que s'han pogut fer malament a nivell global, a nivell general, i de forma molt més especial nosaltres, amb què hem fallat els terrassencs, perquè el nostre missatge doncs, no arribi com pensàvem nosaltres que estava arribant. No? D'una sotagrada política penso que hem de treure la conclusió d'allò que s'ha fet malament doncs, per intentar-ho fer molt més bé, el més bé possible. Sobre possibles pactes, Samper no ha concretat res. El proper 13 de juny probablement Convergència faci costat a la força més votada. Ciutadans celebra els seus 3 regidors i es proclama el partit de la il·lusió. La formació política s'estrena a l'Ajuntament. Amb gairebé 9.000 vots, un 10,79% del total, el partit de Javier González assegura que està preparat per fer oposició en un mapa polític amb moltes i diverses sensibilitats. Pocs minuts després de les 10, entre crits, petons i abraçades, arribava a la seu del partit taronja el candidat de Ciutadans. Javier González celebrava amb una vintena de seguidors l'entrada del seu partit al consistori a la tercera, després de 2 intents fallits. Amb gairebé 9.000 vots, que representen un 10,79% del total, Ciutadans aconsegueix 3 regidors. Després dels brindis i amb el somriure permanent a la cara, González ha agraït al seu equip la feina feta i els ha emplaçat a seguir treballant per assolir fites més ambicioses. Nosotros queremos trabajar para que ese voto de ilusión, que entendemos que es el votante nuestro, pues ganarnos la confianza, responder a esa confianza en los próximos 4 años y ganarnos la confianza de toda esta gente que está cabreada y que durante estos 4 años vamos a intentar convencerles de que Ciudadanos es una opción de futuro y una opción de gobierno para que en las próximas municipales realmente nosotros seamos una opción que pueda gobernar en esta ciudad. Ciutadans està preparat per fer oposició en un mapa polític amb moltes i diverses sensibilitats, tot i que avisa que no està per l'intercanvi de cromos. És evident que s'agradece molta política en aquesta ciutat doncs perquè hi ha forces emergents amb un discurs que connecta molt amb la gent jove, amb la gent que no li van bé les coses, i pensem que a partir d'ara s'haurà doncs, de fer aquest joc entre, i aquest joc en el sentit de fer molta política entre les diferents forces doncs, per assolir el que nosaltres hem desitjat i nosaltres posem sobre la taula, que és un millor futur per la ciutat. No? Enmig d'una nit de celebració i eufòria, Ciutadans afronta el proper mandat com una oportunitat per seguir creixent. L'altra novetat, l'altra formació que s'estrena al consistori és la CUP, que entra i espera portar a l'Ajuntament el que demana al carrer. L'alegria es desbordava al local de la formació política en saber-se que la formació independentista aconseguia un regidor amb la seva cap de llista, Maria Sirvent. L'optimisme per entrar a l'Ajuntament, que la CUP ha mantingut durant tota la campanya electoral, s'ha fet realitat en aquesta nit d'eleccions. L'alegria s'ha desbordat a l'Atzur, al local de la formació política del carrer Arquímedes, en saber-se que la formació independentista estrenarà representació a l'Ajuntament amb la seva cap de llista, Maria Sirvent. La candidatura d'Unitat Popular es vol mantenir com la portaveu de la transparència i de la coherència al consistori. Sí, ha quedat palès que hi ha un canvi al carrer, ara falta que aquest canvi es traslladi a les institucions, donat que no s'ha traslladat el suficient, i bueno, ara el que nosaltres garantirem és que som la transparència i la coherència i que per tant intentarem que tot el que passi a l'Ajuntament surti al carrer i que tot el que passi al carrer entri a l'Ajuntament.
amb més de 4.800 vots que representen el 5,75% de l'escrutini, els independentistes es converteixen en la sisena força a l'Ajuntament, per davant del Partit Popular, que tanca la llista dels 7 partits amb representació. La CUP esperarà a decidir sobre possibles aliances amb d'altres formacions i prioritzar com traslladar a l'Ajuntament el canvi que, segons les urnes, demana Terrassa. I l'altra cara de la moneda, l'alcaldable del PP, Gabriel Turma, ha posat el càrrec a disposició del partit després de la desfeta electoral. Els populars han aconseguit només un regidor davant dels 4 que tenien fins ara. Ara són la setena força, fins i tot per darrere de la CUP. El Partit Popular ha hagut d'encaixar amb resignació els pitjors resultats a les municipals des del 1987. I és que només han aconseguit un regidor i en perd 3 respecte als que tenia l'any 2011. Ara se situen en setena força, fins i tot per darrere de la CUP. Els populars han aconseguit 4.714 vots, un 5,65% del total. Davant d'això, l'alcaldable i en el proper mandat, únic regidor del PP, Gabriel Turmó, ha anunciat que posarà el càrrec a disposició del partit. Turmó no s'ha estat d'agrair la tasca dels seus companys en aquest darrer mandat, els fins ara regidors Àlex Rodríguez i Ángeles Peinado, que no repetiran. Ha estat en el moment de fer aquest reconeixement quan Turmó no s'ha pogut contenir l'emoció. Han treballat molt, i perdoneu-me que m'emocioni, per ells, valeu molt, tios. Són els millors. Ha estat 4 anys, doncs, penso, fent un treball de territori, de projecte i de propostes locals, però qui mana són els ciutadans amb els seus vots, i avui doncs, hem tingut un vot, penso, hem de valorar amb més calma i amb més tranquil·litat, de càstig, penso que a nivell general, però ja haurem de fer una reflexió doncs, més acurada, però la qüestió és que són resultats molt dolents, tenim 4 regidors, i ara en tenim un. Si Gabriel Turmo continua i acaba entrant al consistori, serà el regidor més veterà, ja que és l'únic que porta 20 anys al ple des de 1995. L'alcaldable del PP ha felicitat Jordi Ballart, clar guanyador de les eleccions, i confia que les altres formacions deixarà governar els socialistes. Amb tot, han lamentat que Terrassa ha girat cap a l'esquerra més radical. Les eleccions municipals d'enguany han registrat una major participació a Terrassa, en concret d'un 54,64%. La dada suposa un increment de 5 punts respecte a les eleccions d'ara fa 4 anys. En aquestes eleccions municipals han anat a votar més persones que en l'anterior convocatòria del 2011. Concretament, han exercit el seu dret a vot 83.783 persones, de les 153.000 que estaven convocades. Això suposa un percentatge del 54,64%, gairebé 6 punts per sobre de la participació del 2011. És una bona dada, tenint en compte l'escuet 48% de fa 4 anys, o encara més, el pírric 44% de fa 8. La participació en unes municipals de Terrassa encara està força per sota del que hi ha en unes generals o autonòmiques, que en les darreres convocatòries s'ha apropat al 70%. Per districtes, el primer, el que engloba la zona central de la ciutat, és el que ha tingut clarament més participació, un 61%. Els districtes 4 i 5, els dels barris de l'oest i el nord-oest, són els següents amb un percentatge de participació més alt que ha superat el 55%. El districte 3 amb un 52%, el 6 amb un 50% i el 2, on no ha arribat a votar ni a la meitat del cens, són les zones de la ciutat amb una participació més baixa. S'han registrat un 1,28% de vots en blanc i un 0,45% de vots nuls. I què passa després d'aquesta jornada electoral de diumenge? Doncs bé, a partir d'avui s'engega tot un procés que culminarà el dia 13 de juny amb la constitució del nou Ajuntament i la investidura de l'alcalde. Repassem ara quins són els passos que faran els partits i els seus membres fins que els nous regidors jurin el càrrec. El procés electoral, que va iniciar-se a principis d'aquest mes de maig, no conclou amb les eleccions celebrades aquest diumenge. Ara, i un cop exercit el dret a vot per part de la ciutadania, començarà un nou procés que portarà a la constitució del nou Ajuntament sorgit de les urnes. Al llarg de la nit de diumenge 24 de maig es coneixeran els resultats aconseguits pel conjunt de forces polítiques que aspiren a aconseguir l'alcaldia de la ciutat. Però si un cop finalitzat l'escrutini, cap dels 11 partits que s'han presentat als comicis
país. Aconsegueix una majoria absoluta clara, que en el cas de Terrassa són 14 dels 27 regidors que conformen el consistori, s'obrirà un període de converses entre les formacions per tancar pactes de govern. Un cop tancat aquest procés i si no s'han presentat reclamacions contra l'escrutini, el 5 de juny es proclamaran els càrrecs electes. I el dia previst per a la constitució del nou ajuntament s'estableix 20 dies després de la celebració de les eleccions, és a dir, el 13 de juny. Aquell dia el Saló de Plens acull la sessió de constitució de la mesa d'edat, formada pel regidor electe més gran i pel més jove, acompanyats del secretari de la corporació. Aquestes tres persones seran les encarregades de procedir a la comprovació de credencials dels electes. Un cop verificat el procés, els regidors, per ordre alfabètic, prendran possessió del seu càrrec amb l'acte de jurament o promesa. Per últim, es procedeix a l'elecció de l'alcalde. Una primera votació requereix majoria absoluta. En cas de no aconseguir-la, serà proclamat alcalde el candidat de la llista més votada. Per cloure l'acte, el nou alcalde jurarà el càrrec i rebrà els símbols que li pertoquen, la vara i la venera de mans. Aquesta és l'alegria que es vivia entre les jugadores del Club Deportiu Terrassa i no era per a menys. L'equip femení de les Pedritxes torna a la categoria reina, la divisió d'honor d'hoquei, després d'un any a primera. La victòria dissabte contra el Xaloc ha culminat una excel·lent temporada de les vermelles, que ho han celebrat com no podia ser d'una altra manera, amb cava damunt el terreny de joc. El Club Deportiu Terrassa golejava el Xaloc per 5-0 i torna un any després a la divisió d'honor d'hoquei herba femení. El conjunt de les Pedritxes tenia suficient amb guanyar un dels dos partits d'aquest cap de setmana per recuperar la categoria perduda. Ha estat una jornada molt emotiva perquè s'ha recordat la figura de Jordi Monroig. El Club Deportiu Terrassa tenia aquest cap de setmana dues oportunitats per recuperar la categoria perduda la temporada passada. El conjunt de les Pedritxes no ha desaprofitat la primera que ha disposat dissabte i la golejada per 5-0 al Xaloc ha estat suficient per tornar a la divisió d'honor. Com era de preveure, l'equip de Ferran Díaz no ha tingut problemes per desfer-se de les valencianes, que com a últimes classificades s'acomiaden de la primera divisió. Marta Bosque, al final del primer quart, ha col·locat l'1-0. El Club Deportiu Terrassa ha tingut moltes ocasions per ampliar les diferències abans del descans, però el 2-0 no ha arribat fins al darrer minut. Laura Bruguera, a la sortida d'un penal, ha fet el segon. A la represa, les agarenques han rematat la feina. Arola i Cart ha aconseguit el 3-0. I ja en el darrer quart han arribat els dos últims gols. Bosque, de penal córner, feia pujar el quart i Estel Roig, un minut més tard, establia el definitiu 5-0 en el refús d'un penal. Amb el xiulet final, explosió d'alegria sobre el terreny de joc. A l'ascens s'ha de sumar el títol de primera. Molt content, molt content. I realment s'ho mereixien ells, aquest títol. Pujar un altre cop a Divisió d'Honor ha sigut per ells, és l'èxit que hem tingut i sobretot tornar a aixecar l'ànim d'aquestes nenes que quan van baixar estaven molt tristes i ara tornen a estar contentes. Ens ha anat perfecte, ens ha anat perfecte. És un any de creixement, un any que s'han anat jugadores, han vingut algunes de noves. Les petites els han anat bé per agafar experiència en una categoria, bueno, més per sobre, més exigent, més agressives les jugadores, i ara ens tocarà donar un altre cop, un altre pas endavant i a veure què podem fer el pròxim any a Divisió d'Honor. La jornada, però, ha tingut un emotiu final quan s'ha recordat la figura de Jordi Monroig, el cap d'equip, mort fa dues setmanes. Tant president com les capitanes han elogiat l'ànima de la plantilla. Una sensació ambivalent. Estem contents perquè han pujat, que a més a més ho teníem mig coll avall, perquè el Xaloc no era l'equip més senzill per un dia com avui, però clar, trobem a faltar el Jordi. Bueno, el Jordi era quasi l'ànima d'aquest equip, era part molt important, era el que aglutinava tot aquest equip i la seva pèrdua ha sigut i és, vaja, està sent dura de pair. Des de la vessant esportiva, el Club Deportiu Terrassa mantindrà el bloc de jugadores i també l'estaf tècnic que ha assolit l'ascens de cara a lluitar a mantenir la categoria a Divisió d'Honor. A més, hi haurà reforços de luxe com Júlia Pons, que tornarà a les Pedritxes després d'un any a les files del Club Egara. L'hoquei herba terrassenc ha tingut una doble alegria aquest cap de setmana amb el títol de Lliga aconseguit per l'Egara 35,
a la divisió d'honor B, la categoria d'argent. Diumenge, el conjunt dirigit per Siso Ventalló celebrava el campionat al Pau Negre en derrotar 0-2 al Futbol Club Barcelona. Els blaugranes, amb la derrota, no podran pujar a divisió d'honor A. Tampoc ho pot fer el conjunt ratllat com a condició d'equip vinculat de la Gara. El triomf dels del Pla del Bonaire ha arribat en el segon temps. Pep Codina, de penal córner, ha fet el 0-1. I Jordi Ferrés, en una bona jugada col·lectiva, ha acabat encarrilant la victòria i el títol. Pugen a divisió d'honor el tenis i el Pozuelo. A l'acabar el partit s'ha homenatjat Héctor González, que abandona la disciplina del primer equip del Barça. Recordem que, entre d'altres equips, va militar durant dues temporades al Club Egara. I ara hoquei sobre patins, nova derrota de l'esfèrica a l'Hockey Lliga, en aquest cas a casa davant del Mataró per 1-3. Falten dues jornades per acabar la competició. L'equip agrenc ja ha fet els deures en la present temporada i els partits que queden són de pur tràmit. L'esfèric continua amb la dinàmica negativa de les darreres jornades a l'Hockey Lliga Femenina. Divendres a la nit va perdre per 1-3 davant del Mataró al pavelló de la Maurina, en partit corresponent a la 22a jornada, i es manté en 7a posició. El partit va ser un clar reflex del moment de forma dels dos equips. El Mataró, molt més encertat en atac, va avançar-se en el tram final de la primera meitat amb un gran gol d'Ona Castellví. Amb el 0-1 es va arribar al descans. A la represa, les del Maresme van encarrilar la victòria. Chantal Piqué, als 3 minuts del segon temps, va fer el 0-2 i poc després Carla Font de Glòria faria el tercer. Alba Romaguera va disposar d'un penal per retallar distàncies, però no va estar encertada. La mateixa jugadora, però, corregiria el seu error amb un gran xut llunyà que va significar el gol de l'honor per l'esfèric. L'única diferència del partit ha sigut aquesta. Elles han sigut efectives, nosaltres hem arribat moltíssimes vegades a porteria i no hem fet gol. La llàstima és que aquest equip té més possibilitats de les que realment reflexa la classificació. I bueno, s'ha de treballar i s'ha de treballar fort l'any que ve si es vol estar una mica més amunt, que aquest equip ho val i es pot fer. Queden només dues jornades per acabar la Lliga. L'esfèric visita diumenge el Sant Cugat, equip que s'està jugant al descens. A la darrera rebrà el Voltregà. La colla castellera Els Minyons de Terrassa ha celebrat la Diada del Patrimoni amb un pilar de 4 caminat. La colla Malva ha recorregut uns 350 metres amb un pilar força segur en tot moment. Ja dins la Seu d'Ègara, els Minyons han pogut celebrar la Diada amb un 3 de 9 en folre, un 4 de 9 en folre, un 9 de 8 i un pilar de 7. Els Minyons de Terrassa han celebrat aquest dissabte la Diada del Patrimoni. Ho han fet repetint l'experiència de l'any passat, aixecant un pilar de 4 caminat des de la Creu Gran fins a la Seu d'Ègara, que ha travessat l'històric Pont de Sant Pere. D'aquesta manera, la colla Malva ha recorregut uns 350 metres amb un pilar que s'ha mantingut força segur en tot moment i que ha estat molt treballat pel que fa a les mesures de seguretat. La jornada ha servit per donar suport a la candidatura de la Seu d'Ègara davant la UNESCO per ser declarada Patrimoni de la Humanitat. Nosaltres l'any passat vam intentar fer noves actuacions a la ciutat, descobrint nous espais pels castells, associar-nos amb elements d'identitat de la ciutat, i volíem fer aquesta actuació a la Seu d'Ègara. Des del 2011 els castells són Patrimoni de la Humanitat, i també aprofitant la candidatura de la Seu d'Ègara a Patrimoni de la Humanitat, pensàvem que era una bona manera de fer ciutat i que la ciutat ajudés també a fer bons castells. Posteriorment al Pilar hi ha hagut actuacions de les colles castelleres d'instituts a la mateixa plaça. Ja dins la Seu d'Ègara, els Minyons han pogut celebrar la Diada juntament amb els castellers de la Vila de Gràcia i els capgrossos de Mataró. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, a la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda de dilluns. A reveure.